la generació digital, què tal, com esteu? Hola, què tal? Com esteu, gent de la generació digital? A veure, però jo pensava que m'havíeu convidat per venir a parlar dels meus vídeos i dels videojocs, no? Ei, però això no venia aquí a parlar dels meus vídeos? Hola, nois. Tranquils, que hi ha temps per tot i per tothom. El Roc i la Patri ben bé els podríem definir com dues de les estrelles de YouTube a Catalunya. Amb vídeos personals i muntatges senzills han sabut comunicar-se amb milers de persones que cada dia entren als seus canals. Nit i dia i sense pausa els podem trobar a YouTube, però nosaltres els hem volgut treure del seu espai habitual. Ei, hola. Hola. Com va començar a YouTube? Jo jugava a un joc que es diu Call of Duty Modern Warfare, que ja fa 4 o 5 anys, i jugava amb uns amics, no? Llavors sempre tenia aquestes ganes de compartir les coses divertides que em passaven, d'explicar les històries, no? Llavors aquests amics meus em van explicar, no, és que hi ha gent als Estats Units que està fent vídeos d'aquest joc i explicant coses, no? Després vaig veure que a Espanya hi havia literalment 2 persones que ho feien i que el nivell era un nivell que jo podia assolir, no? I vaig dir, home, doncs si ells ho fan també ho puc fer jo. Dit i fet, el Roc va crear un canal que es diu Odd Consumer i s'ha convertit a dia d'avui en un referent pels jugadors de videojocs a la xarxa. Amb els seus vídeos no vol demostrar que bo que és jugant, que de fet confessa que tampoc ho és gaire, sinó compartir les partides amb els usuaris. Això sí, sempre posant-hi un toc d'humor. Bueno, espero que os haya gustado. Jo crec que la clau de YouTube, sobretot amb l'espai del gameplay dels videojocs, és que la gent s'identifica molt amb nosaltres. I quan veus un xaval que està a la seva habitació i es grava, pensa, jo podria ser aquesta persona. Juga al mateix joc que jo, parla com jo i només té una càmera o un mòbil, el mateix que tinc jo, no? Jo crec que aquest procés d'identificació és el que ha fet créixer tan ràpidament YouTube, no? A l'altre extrem, la Patri és perruquera, assessora de moda i entrenadora personal i utilitza YouTube per pujar vídeos d'assessorament sobre aquests temes. Segons ella, el seu èxit és que sempre intenta posar-se a la pell de les seves seguidores. Jo sempre penso, què voldria jo? Jo he tingut 16-17 anys, jo no era perruquera, jo no era entrenadora i he tingut unes necessitats, no? Llavors jo intento donar-los tot allò que a mi m'hagués agradat que en el meu moment ho hagués tingut. Jo li dic al meu xicot sempre, és que sóc la canya. No, però no en el sentit que a mi m'hagués encantat tenir aquest vídeo per poder-m'ho fer a casa. Aquests youtubers acumulen milers de visites cada dia i això els ha permès ser partners de YouTube, és a dir, obtenir ingressos dels seus vídeos a canvi de posar-hi publicitat. Cap dels dos s'hi dedica en exclusiva, però asseguren que els serveix per tenir un bon sobresou. En el món dels videojocs, les regles han canviat lleugerament amb l'entrada del nou any. A partir d'ara, part dels ingressos que rebin aquests youtubers aniran a parar a les companyies del sector, que són les que, de fet, en tenen els drets d'autor. Sempre hem estat una mica de prestat. És el seu dret, que de moment no l'han reclamat, perquè ja els hi anava bé, perquè sortíem guanyant els dos, jo promociono els seus jocs i ells em deixen a mi promocionar-me a mi, no? Per tant, era un pacte tàcit que si s'acaba, doncs s'acabarà, no? No tinc molt clar qui necessita més aquí, si nosaltres a les empreses de videojocs o elles a nosaltres, no? Fer diners amb YouTube pot semblar una cosa fàcil i potser per això cada cop hi ha més persones que s'hi volen dedicar. N'hi ha molts que comencen, porto un any i no funciona. Oh, ja, és que no és fàcil. No hi ha caps de setmana, no hi ha vacances, és molt lligat. Hi ha tants tipus de youtubers com temes i persones diferents, però tots coincideixen en una cosa. Ofereixen informació de manera única, original i, sobretot, amb personalitat pròpia. Mira que he hecho vídeos raros y de paridas en mi vida, pero este es la leche.